millors records de l'Albertina es remunten a 7 curs, quan la tia Josefina i l'oncle Òscar es van traslladar a missions per feina. Confesso que no m'havia sentit mai tan alleujada com el dia que van marxar cap al nord. La meva cosina sempre em va ser una persona poc agradable. Motius? No en tindria prou amb els dits de les mans. Freda, gelosa, calculadora, egoista... Es pot ser tot això als 12 anys? I tant que sí, i molt més encara. I aquí estic, com una bleda, sacrificant el meu dia d'assaig i improvisant un llit per si té la mala idea de quedar-se fins demà. L'olor del cafè de l'esmorzar, que recordo diminutàtic, que llogo en una vella pensió, m'encanta. Respiro profundament i la saboreixo. Sona el timbre i començo a tossir perquè m'he ennuegat.